Amb una ballada de sardanes a càrrec de la Cobla Mil·lenària, a la plaça Mercadal de Balaguer han començat aquest dissabte els actes de cloenda de la capitalitat de la sardana 2022. Tot seguit, a la sala d'actes de la Casa de la Paeria s'ha celebrat la festa anual de la Unió de Colles Sardanistes, amb el lliurament dels diferents premis i mencions honorífiques a les colles que durant el darrer any han participat en el Campionat de Colles Sardanistes de Catalunya. Els actes han continuat al Teatre Municipal, on de forma conjunta la Cobla Sant Jordi Ciutat de Barcelona i l'Opardal Roquer han protagonitzat un magnífic concert. Els assistents han pogut gaudir d'un ampli programa amb les sardanes d'estrena Esterriana del compositor Miquel Castro Santa Fe. Miquel Castro ha manifestat la seva satisfacció de poder veure la seva cançó interpretada per una cobla. Obres de David Esterri, de Marc Timón, de Manuel Oltra, són grans de la sardana i la veritat és que és un orgull poder estar dintre d'aquest repertori amb una gran cobla com és la Cobla Sant Jordi Ciutat de Barcelona. L'altra sardana que s'ha estrenat ha estat l'adaptació a sardana de la popular cançó de l'Opardal Roquer Soc de l'Oest. El compositor i cantant, David Esterri, diu que està content de poder portar una cançó tan coneguda ara en forma de sardana. Clar que estic content, home, sí, la veritat és que ja sabeu que és una cançó que coneix tothom aquí a Ponent i a la resta de Catalunya, i llavors va sortir la idea d'aquí des de l'Ajuntament de Balaguer, al qual estic molt agraït, de fer una sardana, que és una cosa que jo tenia en ment des de fer molts anys, però que no ho havia fet encara, però m'ha brindat l'oportunitat de tirar-ho endavant i de fer-ho, sí. Llavors han fet una sardana que ja penso que ja era hora que tingués la cançó forma de sardana, sí. El director de la Cobla Sant Jordi Ciutat de Barcelona explica que es tracta d'un concert especial amb un repertori molt variat dividit en dues parts. Bé, avui serà un repertori especial perquè serà més la cloenda d'aquest any com a capitalitat de la sardana Balaguer, un repertori on hi haurà sardanes de compositors d'aquí, com en David Esterri, i una estrena de Miquel Castro que esperem que agradi molt al públic. Podríem dir que hi ha com dues parts, la primera part és en cobla i la segona podríem dir que potser seria el plat fort, perquè crec que la gent serà potser el que porta més gresca i acabarà la festa dalt de tot. Els actes de la capitalitat continuaran aquest diumenge al matí amb la inauguració del balcó il·lustrat dedicat al músic i compositor Enric Sauret, una nova ballada de sardanes a la plaça del Mercadal amb la Cobla Mil·lenària i el concert de cloenda Balaguer Capital de la Sardana a les 6 de la tarda al Teatre Municipal, amb la Cobla Mil·lenària i l'Orfeó Balaguerí com a actes més destacats.